En Pere i en Joan Albert per explicar una mica el seu cas. Bon dia. Bon dia a tothom. La majoria de vosaltres potser ja ho coneixeu. La Generalitat va crear un distintiu o una marca que és la venda de proximitat, que això ja està en molts establiments, si us heu fixat. Aquesta marca va ser, per estar en aquesta marca com a pagès, ramader, agricultor, digueu-ho com vulgueu, això es havia d'establir a través de fent la DUN. La DUN és la subvenció que demanem, la majoria de pagesos, que pots accedir a uns ajuts europeus. Llavors, allà podies posar la creueta per adherir-te en aquesta marca. Què passa? Això, a Girona, concretament, hi havia 1.300 persones adherides a aquesta marca, a aquest segell de qualitat. Aquí hi ha la Fundació Cuina Catalana, que potser alguns ja coneixeu, es crea una inquietud d'aquesta com es pot depurar aquesta llista per saber la gent que realment vol optar a aquesta venda de proximitat, perquè hi ha un mercat, que és el consumidor i la restauració sobretot, que vol accedir a aquests pagesos, productors de venda de proximitat. I què s'estableix? Es va dir, la gent diu, hem de canviar aquest tarannà, perquè, esclar, com depurem aquesta llista? I aquí és quan es creen les associacions de venda de proximitat. Què s'ha fet? S'ha fet una associació de venda de proximitat per cada província i una federació a nivell de Catalunya. Llavors, nosaltres a Girona, a mi se'm va assignar com a president, perquè això és una cosa molt ràpida, què hem fet? Es va crear l'associació de venda de proximitat, que es va crear, crec recordar, el juny-juliol, va sortir ja amb un NIF, perquè bàsicament poguéssim acollir-nos a aquests ajuts que estem parlant ara, perquè aquesta línia d'ajuts que hem estat parlant fins ara pràcticament ha quedat deserta, és a dir, no s'hi ha pogut acollir ningú, perquè el que demanen, els requisits que demanen no és tan fàcil com semblen aquí, sinó que a la pràctica ha estat més complicat. Llavors, com a associació, ara sí que hi podrem optar a aquesta línia d'ajuts. Nosaltres, a Girona, el que hem fet, els que hem començat, jo vaig contactar amb una persona, que en aquest cas és en Joan Albert d'Argeric, per intentar administrar aquesta associació perquè no és tan fàcil. I una de les primeres coses que vàrem fer va ser agafar el llistat que tenia el Departament d'Agricultura i a la mesura que hem pogut hem contactat amb tots ells via correu electrònic, via telèfon, per informar-los que es creava aquesta associació i si realment estaven interessats. Hem fet reunions comarcals a tot el territori de Girona per intentar veure la gent com estava interessada. La veritat que hi ha hagut un cert interès i a partir d'aquí nosaltres ara sí que optarem a aquest ajut que s'ha parlat, perquè hi podrem optar. Tenim NIF, estem en stand-by, però ara crearem un llistat oficial de gent, de productors que realment vulguin estar a l'associació perquè llavors la gent, el consumidor final, pugui trobar-los, ens pugui contactar amb nosaltres. Jo no sé si hem de... Bé, el que podem fer és veure unes imatges molt curtes de les reunions. Perdoneu, m'ha vingut la grip, que és una moda, en aquesta època ja se sap, no, això. Doncs tinc la veu molt afectada, com podeu veure, com podeu comprovar i escoltar. Us passarem un petit vídeo, molt curt, fins i tot l'escurçarem perquè a partir d'un moment determinat són diversos casos que amb un de sol, amb l'inici d'un de sol, en tindreu prou. De moment tenim 4 fases de treball. La primera és contacte, la segona són sectorials, la distribució i l'agrobotiga. Però en aquests moments hem acabat la primera fase, que és la de contacte. Nosaltres una cosa ben rara, vull dir, fem formatges i iogurts i això, i ara la Generalitat l'any passat va dir que es podia vendre llet crua. Doncs cadascú va explicar la seva problemàtica. I llavors d'aquí van sorgir unes idees. La idea és la distribució i l'altra idea és l'agrobotiga. Nosaltres optarem, tal com ha dit el president, aquesta ajuda del PRF, i en aquesta ajuda poden entrar-hi diverses coses. Vaig estar parlant amb en Sergi, la persona que ha fet aquest power que ens acaben d'explicar, i tant pot entrar
en la mateixa convocatòria la part d'estudi, de comercialització i muntar un agroboutique. I amb això el president té una idea i ja ha vist 2 o 3 llocs on podria ser possible això, no? Sí, bueno, la idea és que de les diferents reunions que hem fet, la veritat és que hi ha hagut molts sectors implicats, des de la mel, la tòfona, la carn, la fruita, la verdura. Llavors, això, com podem trobar una botiga on, diguem, el consumidor final, que ja pot ser com a persona física o com pot ser un restaurant o com pot ser una petita botiga, pugui anar a buscar aquests productes. S'han fet diversos contactes aquí a Girona, un a l'Alt Empordà i un aquí al Gironès concretament. Hi ha 2 botigues molt interessades en ser recepcionistes de tenir l'institut aquest de venda de qualitat, de venda de proximitat, i que ells allà nosaltres podem fer l'oportunitat que ja tenim uns centres on la gent pot anar a comprar aquest producte. Això no vol dir que només sigui solament en aquella botiga, sinó en altres botigues que ja estan venent a la venda de proximitat. Però el que volem intentar és que la gent s'identifiqui i realment el que volem és que aquests productors realment siguin productors de qualitat. Perquè aquí abans, a la ponència que ha fet, una de les coses que a mi m'ha sorprès, s'ha parlat del tema ecològic, s'ha parlat del tema, diguem, o sigui, el tant per cent que ha augmentat la facturació, però això no significa que el pagès tingui un millor benefici. Dic això perquè nosaltres ens hem trobat en tema ecològic, que ecològic no significa qualitat. I vull dir amb això que no és que estigui renyida una cosa amb l'altra, però hem de ser conscients que hi haurà gent que sí que vol menjar ecològic al preu que sigui i al gust que sigui, i d'altra gent que vol menjar ecològic, però si no té una qualitat no la vol. El mateix que si no és ecològic. No és perquè tinguis el segell de venda de proximitat, significa que té una qualitat. Nosaltres el que veiem, el que hem fet, o que estem veient, és que hi ha una certa part de la restauració que busca aquest productor local i amb el producte de temporada. I això no ho troba. Llavors, jo penso que aquí és una bona oportunitat que ens hem trobat amb l'associació de venda de proximitat, perquè aquí sí que nosaltres el treball que farem és fer una difusió del que fa aquesta associació i de què realment representa. I aquí una mica estem buscant el productor si s'hi volen implicar. Evidentment, veurem si la gent acaba apuntant-se o no i com creixem. Nosaltres també una mica el que s'hem fet, que és el que hem vist, és que hem intentat veure models diferents que hi ha a la resta d'Espanya i a Europa. Per exemple, en el País Basc, l'Associació de Productors de Venda de Proximitat, que no és aquest nom, però té un nom similar, hi ha 50 productors només, però realment funcionen molt i molt bé. Estan molt ben adherits, i el consumidor del País Basc accepta aquest producte i el va buscar. Zones de França també està passant el mateix, i això és una mica el que volem fer nosaltres també, intentar des de l'associació fer intercanvis amb aquests llocs que ja funcionen per veure el que podem fer i el que hem de millorar. I aquí és on estem. Jo explico perquè nosaltres a nivell personal, a casa meva ja ho estem fent, com a productors de porcí i de vedella, fem la venda de proximitat, nosaltres tots ens ho comercem nosaltres directament a carnissers, i entenem que és un model diferent al que s'està plantejant, que és un tema de molta producció, sinó que hem de buscar és que primer saber vendre i després saber produir. Si no sabem vendre, és un problema saber produir, perquè el producte, per més bo que el facis, si no el saps vendre, tens un problema molt greu. I més amb el nostre sector, que és un producte percedir. Penseu que dels productes que tenim, potser el vi, que es pot embotellar, la poma, la pera, que la podem mantenir 6-8 mesos en càmera, la resta són productes perceders. Què vull dir amb això? Que, per exemple, no sé, la carn, el porc, un cop el tens crescut i tens una mida, el pes que et demanen, si se't passa de pes, la carn no te la volen. La llet, si no la transformes ràpid, l'has de llançar. Al contrari, que es converteix en un residu. I així podríem parlar de molts productes, l'horta, la tomata quan està madura, o la préssec i la nectarina. Llavors necessitem tenir un mercat que ens admeti aquest producte, i això és el que hem de buscar, i nosaltres és una mica on estem treballant. Per això s'ha creat, que això la Generalitat ha creat aquest distintiu de venda de proximitat, per ajudar-nos a tots els productors. El problema que veig aquí és que abans hi ha hagut una ponència, com és el de la Diputació,
que sembla que el consumidor el acabem confonent cada vegada més, perquè estem invadint el mercat, moltes marques, i al final el consumidor no es para a pensar si hem de fer a Girona Excellence, si hem de fer venda de proximitat, quilòmetre zero. A veure, jo recordo una vegada una anècdota d'un dels germans Roca, amb unes jornades que, per exemple, el tema de la vedella, la vedella Girona, i aquí hi havia la vedella Girona, que es podia haver fet un sol nom i una sola marca, que al final s'han creat 50 marques a Girona i el mateix celler de Can Roca ens diu, bueno, quina és la vedella més bona aquí a Girona? Ho dic perquè quan hi ha tot això del tema del turisme, hauríem de ser capaços, ja que Girona no és tan gran, com tenir una sola marca, perquè puguem tots identificar-nos amb allò, que al final tots acabem fent el mateix. I ara, tinguent aquest paraigues de la Generalitat amb el certificat de venda de proximitat, fora bo que tots ens sapiguéssim aixoplugar per fer més força. I això no vol pas dir que ens fem la competència uns als altres, sinó ans al contrari, donem més valor al que estem fent. I una mica és aquesta la situació que estem ara. Han dit que siguem breus, doncs hem estat breus. Si hi ha alguna pregunta, aquí tenim el màxim responsable que la pot respondre. Aquí hi ha hagut una cosa que en Pere ha al·ludit, que és allò que al mercat hi ha moltes coses que treballen en el mateix sentit, cosa que ja està bé, en part, lògicament. Nosaltres també estem fent, des del gabinet que ens ha confiat en Pere Rovirola i, lògicament, la Junta, posar-nos en contacte amb consells comarcals, ajuntaments potents, perquè jo, per exemple, vaig anar a la Cerdanya i el primer que em va dir, sí, home, si el Consell Comarcal estan fent una cosa així, parla amb ella i tal, una tècnica i tal, em sembla perfecte, no? Però llavors ens vull dir, clar, hem de tenir molt clar que una cosa pot ser un paraigua amb el suport de la Generalitat i les coses són associacions que van sortint perfecte, que no hem de tenir la competència, al contrari, són sinergies que hem de treballar-les junts i allà que està fent una cosa no fent una altra paral·lela, perquè seria absurd, no, això? Hem complert amb el temps? Molt bé, doncs moltes gràcies.